Veieu, noies, que estan fent una festa a la biblioteca. Però què dius? Si la biblioteca està tancada. Clar, Jasmina, ara només hi som nosaltres a la biblioteca. Estan fent el tot el foller. Com, com? Que el foller està de festa? Veieu, veieu. Ai, anem-hi totes. Ei, un moment. I si ens veu? Tindrà por i marxarà. Ai, és veritat, si ens veu s'acabarà la màgia. Acostem-nos a poc a poc. We wish you a Merry Christmas and a Happy.